Persones que estimem la música, t'acompanyem en la teva formació. Especialitats com oboè, clarinet, saxo, flauta travessera, flauta de bec, guitarra, piano, violí, viola, violoncel, contrabaix, percussió, cant, trompa, trompeta, trombó, fagot. Coral, orquestra, banda, educació corporal, conjunts, història de la música, música i noves tecnologies, música de cambra. Un ventall d'experiències, d'aprenentatges, per créixer amb rigor i passió en la música. I som, ens tens, fem conservatori amb tu.